y unir a la sala de gerente del departamento de salud de Castellón. Gerente del departamento, presidente de colegios profesionales, compañeros y amigos. Un año más, ya el 16, celebramos la jornada del Comité de Bienética Asistencial de la Comunidad. Y un año más queremos recordar en este acto al doctor Ricardo Lizana, figura señera irrepetible de la bienética castellonense, valenciana y española. Si el año pasado introducimos la novedad de que fuera un acto organizado por todos los comités de bienética asistencial de la provincia, convencidos de que la unión de esfuerzos debería dar lugar a unas jornadas en las que primara la calidad científica, este año por primera vez estas jornadas son en plural, al celebrarse en dos días diferentes. Hemos querido con ello analizar con la mayor profundidad posible el asunto que hemos elegido como tema de las jornadas, la confidencialidad de los datos clínicos. Creemos haber conseguido confeccionar un programa muy efectivo que trata el asunto que nos ocupa desde diferentes perspectivas, componentes expertos y de altura. Ustedes, los asistentes, serán los encargados de decirnos si lo hemos conseguido. Todo el comité organizador quiere aprovechar este momento para agradecer en primer lugar a todos su asistencia. Ustedes son los auténticos protagonistas de este evento, los destinatarios de lo que en él se viva y los que lo enriquecerán con sus aportaciones. Nosotros solo hemos intentado crear un ambiente propicio para el intercambio de ideas. Nuestro agradecimiento a los ponentes por su desinteresada colaboración para ilustrarnos en temas en los que son expertos. También debemos de agradecer a las diversas instituciones su implicación y ayuda en hacer este acto posible. En primer lugar, a la Gerencia del Departamento de Salud de Castellón y a todos nosotros de la provincia, sin cuyo impulso y soporte no estaríamos hoy aquí. A la UGI y a su grupo de ética por su apoyo científico y material. A los colegios profesionales de médicos y de enfermería por su apoyo para la difusión de estas jornadas y por prestarnos lugares para reuniones del comité organizador. Y a la propia Consejería de Sanidad por declarar esta actividad de interés científico. A todos, muchas gracias. Y ahora tiene la palabra el señor alcalde, gerente del Departamento de Salud de Castellón y anfitrión. Bueno, pues buenas tardes y lo primero agradecerles a todos ustedes que acudan a este departamento, a este secretario del hospital. Mi primer agradecimiento tiene que ser Julio, porque ha sido capaz de llevar adelante, de desarrollar el comité de salud de este departamento en unas circunstancias que empezaron adversas, con un cambio de reglamentación, con una necesidad de reordenar y de renovar. Y tengo que decir que yo siempre sabía de su buen hacer, de su buena profesionalidad y de su dedicación a estos temas y siempre pensé que los sacaría adelante. Pero tengo que reconocer que pasamos una primera época que nos costó mucho reorganizar y adaptarnos a las nuevas reglamentaciones. Quiero ser agradecido a la anterior presidenta del Comité de Bioética de este departamento, a Mercedes Correoso, que hizo una enorme labor y que nos ayudó a continuar su labor. De agradecer que esto sea una jornada de los distintos departamentos y que hayáis venido aquí al departamento de Castellón a hacer esta jornada. Pues yo no voy a hacer perder más tiempo, hay muchos ponentes, agradezco a la directora general, a la UGI, al director territorial que nos acompañe en esta jornada y que nos den su apoyo y nuestro esperamos años posteriores. Conseguir las jornadas aún con más conferenciantes, con más ponentes y que consigamos elevarla al nivel que todos deseamos. Y nada más, Julio, gracias por tu trabajo y por tu colaboración. Muchas gracias. Tiene la palabra el señor Sebastián, director territorial de la Sanidad. Buenas tardes. Muchísima directora general de Investigación, Innovación, Tecnología y Calidad de la Consejería de Sanidad. Secretaria General de la Universidad Jaume I, gerente del Departamento de Salud de Castellón, les
presidente del Comité de Bioética del Departamento de Castellón, estimadas compañeras, compañeros, amigas, amigos. Quiero agradecer en primer lugar la invitación que se hace a la Dirección Territorial de Sanidad para participar en este acto inaugural de las segundas jornadas interdepartamentales de bioética asistencial. De forma especial, el presidente del Comité Organizador, doctor Julio García, comité en el que están representados todos los departamentos de salud de la provincia, también el Consorcio Hospitalario Provincial de Castellón y el Hospital de Crónicos y Larga Estancia La Magdalena, por el esfuerzo que supone la programación y realización de esta segunda jornada memorial doctora Vizana. También quiero extender al Departamento de Salud de Castellón, en la persona de su gerente, doctor alcalde, anfitrión de estas jornadas, y de otras muchas actividades científico-sanitarias en nuestra provincia. En cuanto a esta edición, en la que en talleres, mesas y conferencias participan profesionales sanitarios con responsabilidad en el ámbito de los sistemas de información y por otra del ámbito académico de las universidades de Valencia y Jaume I, la conferencia del catedrático de Derecho Constitucional, señor Artemi Rayo, que en su día director de la Agencia de Protección de Datos, entiendo que es una magnífica elección por parte del comité para esta inaugural. Espero, por tanto, que el intercambio de conocimientos entre todos los participantes alcance los objetivos que se han propuesto los organizadores y cuyos beneficiarios serán, sin lugar a dudas, los ciudadanos que confían cada día en el sistema sanitario público valenciano, ya sea en un consultorio rural o centro de salud con el personal de los equipos de atención primaria o en un servicio hospitalario. Sin ir más lejos, esta misma semana se ha publicado por el Ministerio de Sanidad el marco estratégico para la atención primaria y comunitaria. En este documento, entre otros muchos aspectos, se resalta la importancia de disponer de sistemas de información clínico-asistenciales, de los avances en la informatización de las consultas, de la interoperabilidad de la historia de salud electrónica y también de la receta electrónica interoperable, con todo lo que ello supone de mejora de relación entre niveles asistenciales y profesionales sanitarios y, como consecuencia, de cooperación entre diferentes dispositivos del sistema, garantizando el acceso seguro de todas y todos los profesionales sanitarios a la historia de salud digital del Sistema Nacional de Salud. Es en este ámbito en el de la comunicación entre profesionales sanitarios a través de los sistemas de información en donde la protección de datos tan sensibles tiene que ser especialmente respetada y vigilada. Y de ahí la importancia de iniciativas como esta jornada interdepartamental que hoy se inicia. Muchas gracias. Muchas gracias. Tiene la palabra María Cristina Rubler, secretaria general de la Comisión de Ayuda de Primos. Hola, buenas tardes. Señores y señores, permitidme antes de todo disculpar la ausencia de la rectora de la Universitat Jaume I de Balcón, que no ha pogut assistir avui perquè tenia que atendre altres responsabilitats, però us transmet la seva cordial salutació i el seu agraïment per l'organització d'aquesta jornada. Per a mi, com a secretària general, és una satisfacció poder participar en aquest event i dirigir-vos unes breus paraules, tan breus, perquè fa ja més de 15 anys que la Universitat Jaume I manté un compromís permanent amb els comitès de bioètica assistencial de la província. Participem, el nostre professorat participa en ponències en aquestes jornades i l'UGI, per tant, a dos comitès de bioètica de centres hospitalaris d'aquesta ciutat. A banda d'això, també les jornades ja van incorporar nous actors i noves contribucions mitjançant l'organització de les jornades interdepartamentals que es convoquen ja per segona vegada. Personalment, jo vinc del món de drets, soc jurista i he de felicitar a l'organització perquè la temàtica que han triat per a les jornades d'enguany és molt important i en aquesta qüestió no podem arribar tard. La digitalització també està en el sistema públic sanitari. Les persones, els usuaris i les usuàries esperen poder utilitzar les noves tecnologies en una relació més justa, més humanitària, però també més àgil i més eficaç. I volen estar tranquils i segurs que les seues dades
son utilizadas amb confidencialitat, protegint-les i en un entorn segur. De la mateixa manera, les persones que estan en l'altra part de la relació, els professionals de la medicina, els sectors i els sanitaris, el que necessiten és comptar amb suport, que les infraestructures de les seues organitzacions siguin segures, tenir una formació adequada i, sobretot, que el seu treball no se vegi impedit per una nova legislació que jo sé que no compta amb molt de suport perquè és molt difícil trobar encara l'equilibri entre la protecció de dades i la utilització d'aquestes dades per a continuar avançant en els tractaments i en la investigació. Jo crec que aquesta situació és un repte, però és un repte en el qual la biòtica assistencial té molt a dir. Té molt a dir perquè de les respostes que es donen, el que està en lloc és millorar la confiança en el sistema públic de sanitat, preservar els drets fonamentals dels ciutadans, però sobretot el que també està en lloc és la reputació. Una reputació que ara no pot ser millor per la qualitat i l'excel·lència del nostre sistema sanitari. Totes aquestes coses són assumptes de màxima importància i segurament es podrà trobar aquest punt d'equilibri del que parlava abans. Realment només em resta agrair la col·laboració de totes les organitzacions involucrades, els hospitals, els departaments de salut, els comitès de bioètica assistencial. Per descomptat també vull agrair a l'Hospital General que faci d'anfitrió una vegada més d'aquesta jornada i, si em permeteu, a la professora Elsa González, els professors Domingo García i Patrici Calvo, perquè personalitzen un any més la participació de la universitat en aquesta iniciativa. També a nostre company, a totes i a tots, us desitjo una cordial i profitosa participació. Moltes gràcies. Muchas gracias. Bona tarda a totes i a tots. Molt de gust estar ací. Salut a la resta de persones que estan a la taula i a les persones que no assistirà a les agades. Jo estic ací com a representant de la Conselleria, com a representant de la Direcció General d'Investigació, Innovació, Tecnologia i Qualitat. Jo penso que qui organitza aquestes jornades, que és el Comitè de Bioètica del Departament, i el tema de les jornades és molt oportú que sigui aquesta direcció general la que estigui participant, perquè segur que aquesta direcció general és la que té competències en la normativa que és referent als comitès de bioètica, que ja ha dit el Terem que en el canvi de govern vam haver de reordenar la normativa que n'hi havia. Va costar molt d'esforç, tant per part de la conselleria com per part del departament, per tornar a fer un reajust dels comitès d'ètica dels departaments per a que s'ajustaven a la realitat, als canvis que des de l'assistència i als nous professionals que s'estan incorporant. Però jo crec que el resultat va ser molt positiu. I d'altra banda, tenim competències en tota la tasca de sistemes d'informació. Anem a parlar, jo us vaig dir unes quantes cosetes de sistemes d'informació que són on estan replegades aquestes dades de salut que hem de protegir, però també tenim competències en investigació. I les dades d'investigació també són aquest actiu que és molt difícil a vegades de gestionar i trobar la justa medida entre el que és la protecció d'aquesta informació i les seves dades amb finalitat d'investigació, que per supost és importantíssima perquè té un impacte directe en la millora de l'assistència. Encara que el títol de la jornada és Sistemes d'informació, protecció de dades i confidencialitat, a mi m'agradaria que les meves paraules tingueren un àmbit de major alcanç. Per què? Per dues raons fonamentals. La primera és perquè realment el que considerem digne de protecció no són les dades en si, el que hem de protegir són les persones. Les persones són el centre de la nostra atenció i la nostra preocupació. I una part fonamental de la persona és la informació que té associada. En aquest cas, les dades de salut, que com sabeu, són d'una sensibilitat extrema. El segon motiu és perquè m'agradaria fer una reflexió més enllà de la confidencialitat.
Hem de treballar per millorar la seguretat de la informació, però el de seu és tres vessants: la confidencialitat, la disponibilitat i la integritat de la informació. S'ha passat a explicar-lo, espero que revenen. És cert que la part més coneguda és la confidencialitat de la informació. Les dades no han de ser conegudes més que per la persona interessada, que és l'amo de les dades, i per els professionals que han de velar per la millora de la salut d'aquesta persona. La conselleria sempre ha sigut sensible a la confidencialitat de la informació clínica i és per això que s'implementen sistemes informàtics que l'accés està restringit per certificat electrònic, amb rols i perfils concrets de cadascú dels professionals perquè cada professional pugui accedir només a la part de la informació que necessita. A més, els sistemes informàtics ens donen la garantia, la seguretat de la traçabilitat d'accessos, és a dir, qui ha accedit a quina informació, això ha d'estar reflexat. De fet, fa unes poques setmanes s'ha dictat una instrucció des de la Secretaria Autonòmica de la Conselleria per a determinar el procediment a seguir per a realitzar canvis en la història clínica informatitzada. Aquests canvis cada vegada hem de realitzar quan ja ha passat el temps, les hores que ja no et permetis fer un canvi, que et dones compte que hi ha hagut un error passat aquest temps. I per tant, aquesta instrucció ens diu de quina manera s'ha de guardar la traçabilitat de la petició, de l'autorització d'aquesta petició i del canvi concret que s'ha fet. Això ens dona, suposo que a totes les persones els pacients, una garantia de qui està i en quina finalitat s'està accedint a la nostra història clínica. Però a més, des de la conselleria ens preocupem que la informació sanitària estigui a l'abast de les persones, que són les AMIs, que són les titulars d'aquesta informació. Durant molts anys hem vist que l'utilització de certificats electrònics per part de la ciutadania per accedir a la història de salut electrònica, la informació que hi ha en la història de salut electrònica, que se volca des dels diferents sistemes sanitaris de les diferents comunitats autònomes a la història de salut electrònica, era quasi una missió impossible. La ciutadania tenia moltes dificultats per poder accedir a aquestes dades que són d'elles, de la persona. És per això que s'ha implementat l'ús del sistema clave que permetís l'accés a través d'un PIN de duració limitada, però amb totes les garanties de seguretat que aquestes dades requereixen. De la mateixa manera, l'APP GBA de Salut, que és el que utilitzem per gestionar la ciutadania, una sèrie de qüestions, cites amb la primària, cada vegada aquesta APP té funcionalitats més ampliades, aquesta APP ens dona també la possibilitat de carregar la fulla de prescripcions de medicaments que té la persona, la pot carregar per a poder obtenir la seva disposició a l'oficina de farmàcia, però sempre baix la premissa que ningú més que la persona interessada i propietària d'aquesta informació és la que pot accedir a la mateixa. Per tant, aquesta primera faceta de la seguretat, que és la confidencialitat, és molt important, però si bé aquesta faceta és molt important, no ho és menys la disponibilitat de la informació. Les dades han d'estar accessibles en el moment en què són necessàries, com si tinguéssim a un clic de distància. La falta d'informació pot donar lloc a situacions de risc, pot donar lloc a un diagnòstic incorrecte o a tractaments no adequats que comprometen la salut i la vida inclús de les persones. Per tant, els nostres sistemes d'informació han de funcionar les 24 hores del dia, tots els dies de l'any. Però és veritat que en ocasions n'hi ha que realitzar parades programades per actualitzar aplicacions. Sempre s'intenten programar aquestes parades quan se suposa que tenen un menor impacte en l'activitat assistencial, però que tenen. I també és de veres que de voltes hi ha incidències ajenes al treball que s'està fent que fan que els sistemes no estiguin disponibles. I tots sabem el drama que hi ha quan els sistemes no estan disponibles. És un drama, perquè els professionals no poden treballar. Per tant, tots som conscients del trastorn que això suposa i quan hi ha una situació d'aquestes característiques, tots els serveis informàtics, tant dels departaments com de la conselleria, es comencen a treballar en l'objectiu de solventar la incidència, de fer un diagnòstic de l'identificació
identificar qué es lo que está pasando y solucionar esa incidencia en la mayor brevedad posible. Afortunadamente, los nuestros sistemas están disponibles más del 90 en otras selecciones. Y el tercer aspecto de la seguridad de la información es la integridad de esta información, es decir, la consistencia de las dades. Tenim diferents aplicacions i n'hi ha dades gravades en diferents aplicacions. Imaginem el problema que pot existir una cosa tan senzilla. Quan un pacient consta com al·lèrgic o al·lèrgica en un sistema, i com no al·lèrgic, no té al·lèrgia en un altre sistema. És fonamental, per tant, assegurar que tota la informació estigui cohesionada. Per això, es deu treballar sempre amb la visió de dato únic, és a dir, que la informació generada en un sistema estigui disponible en la resta dels sistemes sense necessitat de tornar a gravar aquesta informació, aquestes dades. En aquest sentit, la Conselleria té una línia de treball relativa a la integritat dels sistemes, completant un tot amb les parts que estan en diferents aplicacions. I a més, m'agradaria reflexionar sobre les amenaces que poden posar en perill aquesta seguretat de la informació i, per tant, la seguretat de les persones. Vostès saben que els temps estan canviant d'una velocitat de vertigen, que l'activitat assistencial que prestem ara no té res a veure amb la que s'ha de fer 20 o 30 anys, que la tecnologia ho ha transformat tot i que ha portat grans avantatges. Ara les dades de salut, com vostè sabe, la persona pot estar disponible, com ha dit abans, a un clic de distància, en un moment i en qualsevol punt de la xarxa de la red assistencial. Això era impensable quan la història clínica estava en suport de paper i estava fragmentada en tants trossos com centres havien atès la persona al llarg de tot el sistema sanitari. És a dir, la tecnologia sigui benvinguda, però la tecnologia, els avantatges, no està sense perill de contingències. I n'hi ha molts factors que poden fer que les coses visquin malament. La naturalesa pot ser violenta i impredecible, poden haver accidents naturals, accidents, un altre tipus d'accidents, les màquines també fallen i les persones també cometen error i de voltes les persones cometen maldats. Ocupar-se de la seguretat de la informació és una necessitat, és un deure i, a més, ara és una exigència legal. L'informe ECRI 2010 sobre les amenaces tecnològiques per a la seguretat del pacient, i quan dic tecnologia, quan l'informe diu tecnologia, no només es limita a la informàtica i a les comunicacions, sinó que inclús els sistemes radiològics, els equips de diagnòstic, l'imatge, els analitzadors... Aquest informe destaca les ciberamenaces com el principal factor de risc per la seguretat del pacient el segon any consecutiu. Hi ha ataques cada dia i molts, el que passa que no tenen conseqüències en la majoria d'ocasions. Entonces, estos ataques malintencionats que venen de l'exterior del nostre sistema sanitari, el que pretenen moltes voltes és això, furtar les dades o segrestar-les. Si recorden, fa dos anys va haver un cas molt conegut en la sanitat britànica, nosaltres vam fer això, ho van agrair. La recent estratègia de ciberseguretat nacional, que està publicada en el BOE del 30 d'abril, redunda en aquests trens i es mostra més, a més del que es diu l'esquema nacional de seguretat o la normativa sobre la protecció de dades, la protecció d'infraestructures crítiques i serveis essencials. Tots aquests claramente ens diuen la importància d'estar preparats per fer front als risc que se deriven d'utilitzar la tecnologia. La informació, les dades, són riquesa, s'han convertit en un actiu abans dels recursos humans o recursos financers. Les dades valen més que l'or. I moltes organitzacions, i això nosaltres tenim moltes dades, però tenim les dades d'identitats molt sensibles, les dades de salut de tota la població de tot el País Valencià. I, sin embargo, estem davant d'un repte en què moltes organitzacions, i probablement la nostra encara no, estan encetant el camí, no s'han dotat dels instruments necessaris per governar i gestionar aquest actiu, les dades, la informació. Per fer-lo, és necessari establir polítiques, és necessari dotar d'estructures organitzatives, és necessari redissenyar processos,
capacitar i conscienciar el personal, que moltes voltes no es conscient d'aquesta realitat, i establir una cultura de seguretat entre el professional que està treballant en aquesta riquesa, en les dades de salut de les persones. Aquest conjunt d'iniciatives és molt important i la seva rellevància va reforçada pel fet que la normativa sobre seguretat i protecció de dades personals s'ha convertit en una exigència real. Però, a banda d'aquests grans ataques i d'aquestes necessitats que tenim d'afrontar aquests nous reptes, sí que volia per acabar fer una referència de que, respecte a les amenaces, perquè les amenaces a voltes estan dins de la nostra pròpia organització. Hi ha professionals que en moltes ocasions, més per desconeixement que per mala fe, actuen de forma irresponsable, accedint a dades clíniques que no haurien de consultar o posant en risc el propi lloc de treball i la red sanitària sencera per l'utilització de dispositius externs, com un CD, o per la descàrrega d'aplicacions externes o per caure en enganys del físic. En aquest sentit, jo crec que una jornada com aquesta té un gran valor per la reflexió conjunta que això pot suposar, per la divulgació del coneixement i per la conscienciació. Per tant, enhorabona per aquesta iniciativa. Crec que les conferències i les taules rodones previstes en aquesta jornada aborden aquesta complexa problemàtica i ens ajudaran a augmentar el coneixement dels problemes que ja hem de referir, que potser resoldre alguns d'ells i potser ens ensenyarà també a prendre millors decisions i a millorar el nostre funcionament com a prestadors de serveis públics de salut. Per tant, podem donar per inaugurades aquestes jornades i començar a la conferència inaugurada, que crec que serà molt interessant. Moltes gràcies.